Bon dia, estem a Quito. Avui m'he llevat i he esmorzat a l'hotel. M'han donat la bola aquesta, el boliche aquest que vaig esmorzar ahir també, esmorzar típic. I ara he sortit, estic aquí esperant l'autobús i me'n vaig cap a la meitat del món, que és on hi ha la línia per on passa l'Equador. I ja hem arribat a la meitat del món, per aquí és on passa l'Equador i tenen aquí muntat tot un parc temàtic. La veritat és que em fa una mica de mandra entrar i tot, que només és el monument i et fan pagar com $5 per entrar només per fer-te la foto amb el monument. Així que, bueno, crec que aniré a buscar just el punt, perquè just on estem ara no és el punt exacte del 000, perquè quan ho vam fer el parc no ho sabien exactament i després amb el GPS va veure que no estava just. Així que hi ha un altre monument una mica més enllà, on sí que és el 00. Jo el vaig a buscar amb el mòbil, així que us faré la foto i quan estiguem allà estarem entremig de l'hemisferi nord i l'hemisferi sud. Després de 3 mesos per aquí a l'hemisferi sud, toca pujar al nord ja. No sé si es veu. Estic a 0,8, així que estic caminant cap al nord. I ja he arribat al 00, mireu. Ara sí que estic entremig de l'hemisferi sud i l'hemisferi nord, no com el monument està allà darrere, el que tenen muntat, i aquí sí que és l'original marcat en GPS. Així que complet, ja estem entremig dels dos, no sé on està la línia exacta, deu estar com per aquí, hi ha una ferreteria aquí del 00. I res, ja ho hem vist, ara faré alguna foto potser. I m'aniré a dinar ja, suposo. I com no, la ferreteria es diu meitat del món. Que perdo l'autobús! I ja m'he baixat del bus i ja torno a estar al centre de la ciutat. Ara vaig a dinar, que tinc molta gana, i m'han recomanat un restaurant per aquí, així que anirem a veure què tal. Doncs havia d'estar aquí, així que està tancat, me'n vaig a buscar una altra cosa. Ara estic passejant per la plaça Grande i està ple de gent, sí, no sé si ho veieu, està tothom aquí. I aquí crec que hi ha una manifestació o alguna cosa perquè hi ha massa gent. Doncs estava de camí a una església, no era aquesta, és una altra, i que està recoberta d'or, però aquesta també tenia un munt d'or, la veritat és que era xula. Ara anem a l'altra i us ensenyo també. Bueno, doncs mala sort, l'església que volia anar és aquesta d'aquí, però estan de celebració no sé què, i no està oberta avui, així que no sé, a veure si puc anar-hi demà. M'he agafat un gelat, com heu vist, per compensar la pena de no haver pogut entrar avui. I ara intentaré visitar alguna cosa més per aquí al centre, a veure si el dia aguanta. Comença el concert aquí, a la plaça. Mi dicha, pagando con sangre y con lágrimas. Quiero tenerte en mis brazos, tan solo un minuto, poderte besar. Aunque después no te tenga y viva un infierno y tenga que llorar. Aunque me mate la angustia de saber que fuiste y ya no será. Quiero comprarle a la vida 5 centavitos de felicidad.
Quiero tenerte en mis brazos, tan solo un minuto poderte besar. Aunque después no te tenga y viva un infierno y tenga que llorar. Aunque me mate la angustia de saber que fuiste y ya no serás. Quiero comprarle a la vida 5 centavitos de felicidad. Molt bèstia, he preguntat a la policia si podia volar el dron i m'han dit que sí, que no hi ha regulacions aquí a Equador, així que l'he tret i per això heu vist les imatges que acabo de veure al concert. La veritat que és xulíssim, molt guai, molt guai. Ara em vaig a moure perquè hi ha una església que em tanca i a veure si arribo, perquè avui tinc una sort amb les esglésies i amb tot que em tanca tot. Estic passant per just d'aquesta basílica, però no és la que anava a anar. Però bueno, entro, faig una foto i continuo cap a l'altra. Después de resucitar. I surto i no molesto més que estan donant missa. Bueno, i ara segueixo passejant pel centre històric, però és que és xulo, sí, és maco, perquè mireu quins edificis. Aquest, doncs mireu aquest, també està bastant arreglat. Està bastant maco el centre històric d'aquí de Quito, la veritat que m'agrada. Aquí, com a tots els països, els senyors jugant a cartes o algun joc semblant. Oi, oi, oi. La seguretat m'ha recomanat que compri l'entrada per pujar a les torres, així que ara l'acabo de comprar i vaig entrar. Por favor, la felicidad. Així que tancarà en mitja hora, vaig a pujar ràpid, a veure si val la pena. Ara estic pujant, mireu, aquí es veu al lateral de l'església, està xulo. I jo segueixo pujant cap alt de tot de la torre. 16 pisos, encara en queden 6. Pis 13. Mireu quines vistes hi ha. Sembla que estigui el dron. I anem a pujar fins a dalt. Ja toca pas estret. Estem a dalt de la torre. A veure les vistes. Bueno, crec que anem a l'altra torre, que si no ens tancaran. Mireu l'escala. Ens hi ha arribat a la part central. Ara es pot veure aquí la rosa principal, el finestral aquest amb tots els colors. I també tota l'església, mireu. I després això també, que és bastant xulo. Ara no ho trobava, però ja m'han indicat, estic creuant la nau principal per anar cap a la torre que està de la part del darrere, mireu. La veritat és que ho fan superconfús. Bueno, anem a pujar ràpid i a veure si arribem a temps, que tanquen en 10 minuts. Déu-n'hi-do. Quin vèrtic, no? Sí, és que és caiguda lliure per darrere. Bueno, vaig a guardar la càmera, que no em vull caure. Mireu, això eren les escales. Ja estem dintre la torre. Ara aquí es veuen les dues torres principals. La part de darrere. Bueno, crec que toca baixar ja. Adiós, gràcies.
és literalment vertical, o sigui... Diuen que baixis en reversa, així que reversa anem. Bueno, crec que guardo la càmera de nou perquè no hi ha manera de gravar això sense caure's. Ja estic a baix, ja em segueixen per aquí perquè me'n vagi, així que tornem a creuar la galeria. Ja estan apagant totes les llums ja. No es veu res. Pues ja ens despedim i ara sí que ja s'està ben fosc, així que me'n vaig cap al hostel a descansar una mica, no? No sé què passa a aquest poble després de les 6, bueno, aquesta ciutat, perquè és la capital, després de les 6 que no hi ha ningú pel carrer, sí, mireu. Literalment ningú. I estan els carrers buits, fa un iullo, depèn de com. Bueno, jo ja estic arribant al hostel. Dic així perquè fa pujada, 2 hours later. Doncs ara he estat una estona organitzant fotos aquí en el hostel i tot, i ara me'n vaig a sopar a un restaurant aquí al costat que tinc moltes ganes de provar. És una pizzeria, però té 5 estrelles d'un munt de reviews, així que anem a provar si està bona. Vaig a caminar, són 2 carrers, espero que no em robin. No, a veure, ha d'estar segur ara, són les 8 de la tarda. Doncs avui no tinc el dia, que va arribar i m'ha dit que no li quedaven massa, sí que tornés en una hora, així que li he demanat que me'n reservi una i d'aquí una hora torno a sopar. Intent número 2 de sopar. Doncs ja he sortit de sopar, la veritat és que estava molt bona i he disfrutat molt, el que ara estic supertip. Res, estic tornant cap al hostel i ja m'aniré a dormir, crec que demà em vull llevar mitja hora, vull preparar les coses i organitzar-me una mica què faig, perquè demà toca creuar frontera i ja sabeu que quan es creua frontera s'ha d'anar d'hora. Així que a vosaltres deixo aquí. Bona nit. Quiero comprarle a la vida 5 centavitos de felicidad. Quiero tener yo mi dicha pagando con sangre